Hola, sóc la Montse Mas Mitjà, sóc educadora social, treballo a la Fageda de fa gairebé 10 anys. Estic treballant al servei de teràpia ocupacional, on els nois i noies que oferim aquest servei treballen en un 50% de la jornada amb activitats d'ajust personal i el 50% amb activitats d'ocupació terapèutica. Nosaltres fem moltes i moltes activitats i dintre de les quals una de les d'ajust personal realitzem el taller de paper reciclat. Com va sorgir la iniciativa? Doncs fa molt de temps, una petita brigada, ens dediquem a anar a buscar, a recollir tot el paper que es genera a la Fageda, en les diferents seccions, els despatxos, les oficines, el paper que ja és de rebuig. A partir d'aquí el portàvem al contenidor i llavors un dia ens plantegem què podem fer amb aquest paper. Si en podem utilitzar nosaltres o podem fer alguna cosa més. Vam plantejar-nos de fabricar el nostre paper reciclat. I avui us ensenyarem una petita mostra de tot aquest procés. Doncs bé, el primer pas és, un cop tenim els diaris, és triturar-los a trossets ben petits i ben finets a mà. La Dolors veiem aquí que ens ho està fent. Un cop tenim molts de papers, molt de pila, passem a posar-los en remull. La Mariona ens els està posant en remull amb aigua. L'aigua és calenta, els posem en remull i a continuació en Ramon passarà a triturar, a fer la massa. Llavors tardarem una estona que ens quedi una massa ben fina i ben triturada i a partir d'aquí començarem el següent pas. La massa que hem obtingut, que en Ramon ens ha aconseguit triturant el paper amb aigua, és aquesta, com podem veure. I a partir d'aquí anem a fer el que és ja el paper. Amb un motlle i amb un marc el que fem és, Toni, l'agafem, posem el motlle baix en un recipient amb aigua i la pasta, l'aixequem i obtindrem una fina capa que serà la fulla pròxima nostra de paper. Vale? Deixem escórrer, que hi ha molta aigua. Traiem el marc de fusta agafem una baieta la posem a sobre aquesta fina capa de paper perquè ens absorbeixi l'aigua i si girem aquest motlle en Josep ens acabarà de treure amb una esponja l'aigua que encara ens pugui quedar. Molt bé, Josep. Quan ja no ens quedi aigua, vale. Traurem amb molt de compte, molt de cura, el marc, el motlle aquest, i n'obtindrem la fulla de paper que amb una altra baieta la posarem per acabar d'absorbir tota l'aigua i deixar-la assecar. Ho posarem al mig d'una premsa de fusta que l'Albert ens té a punt aquí preparada. La deixarem reposar uns dies. El paper ens quedarà pla i de mica en mica també s'irà assecant el paper. I ja obtindrem el paper final, el nostre paper reciclat. Un cop tenim el paper sec, passats uns dies, veieu, aquí en tenim una petita mostra, veieu que el paper és de diferents colors. Nosaltres podem introduir en la massa i en l'aigua, podem introduir tints de roba per obtenir els colors que desitgem. A partir d'aquí, nosaltres treballem aquest paper i en obtenim diferents productes. Productes com felicitacions, tapes per fer-ne llibretes, marcs de foto, punts de llibre. I també nosaltres us animem tots plegats a que proveu de fer paper reciclat a casa vostra. Els hi diem adeu? Sí? Adeu! Adeu! Adeu. Adeu.